Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable vicepresidenta, honorables consellers, vicepresident del Parlament, honorable president Pujol, honorable president Montilla, diputat al Congrés, diputats i diputades al Parlament de Catalunya, diputats a les diputacions i diputades, expresidents de diputacions també, alcaldes, regidors, senyores i senyors, autoritats, molt bon dia a tothom. Aquell any 13 i els primers mesos del 14 foren per a nosaltres, els sentimentals del catalanisme, els moments que potser vam veure més pintades d'un color heroic les figures de Prat de la Riba i de Cambó. Fou necessari que caigués Romanones i pugés Dato perquè a finals del 13 aquell senyor finíssim, de cabell arrissat, que tenia fama de deixar les coses sempre per l'endemà i no matar-s'hi gaire, ens concedís per reial decret el que havia costat tanta saliva. Don Eduardo Dato va regalar la Mancomunitat gairebé de contraband. Però abans i després d'aquell fet, els carrers de Barcelona i els menjadors de les cases particulars havien vibrat de debò. Així va viure un dels escriptors més importants de la literatura catalana del segle XX, la consecució de la Mancomunitat de Catalunya. Josep Maria de Sagarra, en les seves excepcionals memòries, parla de Prat de la Riba i dels seus progressos a la Mancomunitat, sempre des d'una profunda admiració i un sentiment d'agraïment i respecte tant per la figura com per la seva obra. 100 anys després dels fets que narra Sagarra i amb la perspectiva que ens dona el temps, aquella admiració i respecte de l'escriptor són més vives que mai al nostre país. Les observo també avui en tots els que ens hem reunit aquí per commemorar aquest centenari i també d'una forma molt clara al poble que tenim l'honor de representar. Catalunya recorda enguany dos fets notables: el tricentenari del 714 i el naixement de la Mancomunitat de Catalunya, els 100 anys que ens separen de la represa nacional a partir de la unió lliure i solidària de les 4 diputacions catalanes. El primer representa clarament la pèrdua de les llibertats. La segona, el renaixement polític del país, perfectament visualitzat en aquest primer discurs que feia el president Prat de la Riba, ho hem comentat ara, quan deia la Mancomunitat clou un període que comença amb la caiguda de Barcelona i el decret de nova planta i n'inicia un altre, que és el demà. Aquest demà, del que parlava Prat de la Riba, fou conduït a Lleida pels altres homes de la Mancomunitat, els presidents de les diputacions de Lleida, el Josep Maria Espanya, que després, en la Generalitat Republicana, fou conseller de Governació també, el Joan Rovira i Gelet, el Romassol, que ocupà també la presidència accidental de la Mancomunitat en temps de la malaltia i després de la mort del president Prat de la Riba, i també els diputats Alfred Perenya, Josep Estadella, Pere Mies, Josep Cabeceran, Modest Renyer, Ramon Riu, i tots ells són els homes de la Mancomunitat a Lleida. L'acció del govern de la Mancomunitat a les Terres de Lleida és concreta en actuacions com la construcció de la xarxa viària per acabar amb l'aïllament de tants i tants pobles que no tenien comunicació, en el desenvolupament i desplegament de la xarxa automàtica de telefonia, amb seu a Balaguer, la primera que hi va haver a l'estat espanyol, la creació de les escoles d'agricultura, de treball i de comerç local de Lleida, l'escola de Sords-Muts, a la Casa de la Misericòrdia, avui encara les escoles especials de la Diputació, l'escola d'estiu de formació de mestres als Torms, la Biblioteca Popular de les Borges Blanques i 6 més que se'n construeixen a les comarques de Lleida, la salvaguarda de les pintures romàniques al Pirineu o la recuperació de monestirs com el de Vallbona de les Monges, el de Sant Pere d'Àger i el de Santa Maria de Covet. Mai en tan poc temps i en tan pocs mitjans s'havia fet tant. És a partir del 1915 que la política desplegada per la Mancomunitat comença a donar els seus fruits, especialment en el vessant de les obres públiques, de les polítiques socials i culturals, de la sanitat, de l'ensenyament, de la llengua. I tot això sota l'ideal orsià de la civilitat, la lluita per la cultura, l'ètica i la justícia social. L'actual estructuració territorial i administrativa de Catalunya
és el resultat, en part, d'aquell breu però reeixit procés històric durant el qual les diputacions catalanes van desenvolupar un paper cabdal en l'ordenació administrativa i nacional del país, paper que va anar continuant també durant períodes excepcionals de la nostra història. Recordarem la integració de les diputacions dins de la comissaria de la Generalitat l'any 32, la recuperació de la Generalitat provisional l'any 1977 ja en període democràtic i, evidentment, en aquests moments en què Diputacions i Generalitat compartim objectius i governança. Repassant les actes de la Diputació de Lleida del període mancomunitari, és curiós constatar com les principals funcions desplegades per la mancomunitat al territori coincideixen essencialment amb aquelles que realitzem les actuals diputacions. Quan Màrius Torres glosa amb nostàlgia i enyorança aquella ciutat d'ideals que volíem vestir, parla directament d'aquella pàtria de fa 100 anys, de la pàtria que a ell li toca viure, i que es volia vestir primer des de la Mancomunitat de Catalunya i després des de la Generalitat Republicana. En definitiva, d'una pàtria per construir, abocada sempre a la represa i edificada sobre els ideals de democràcia, de llibertat i de prosperitat. En aquests temps de revisió històrica i de circumstàncies molt especials que viu el nostre país, protagonitzades per la societat civil, per bona part dels partits polítics i per totes les institucions nostrades, jo voldria cridar l'atenció sobre el fet que les diputacions catalanes, en períodes democràtics o de minsa llibertat, han estat factors determinants en el desenvolupament social i econòmic del país i la seva acció pública ha estat àmpliament compartida i reconeguda pels ciutadans de múltiple condició social i territorial. En plena efervescència de la premsa comarcal del primer quart de segle XX, una publicació de les Garrigues, la revista L'Escut, d'Arbeca, relatava les consecucions de la mancomunitat quan aquesta fou abolida. Una petita concessió atorgada pels governants espanyols a les ànsies de treball de les diputacions catalanes i el seny ordenador d'Enric Prat de la Riba va convertir la mancomunitat en el magnífic palau de les grandeses de Catalunya. Preguem a Déu perquè ben prompte uns diputats que siguin fruit de la representació de les comarques catalanes tornin a emprendre amb fe i constància els camins esplendorosos del progrés i del treball. Aquest fragment del relat local que acabo de llegir data del 30 de gener de 1924. És una descripció diàfana i planera de com es va copsar l'acció de la mancomunitat al territori i de com es fa i es vertebra un país a partir del no-res. Les famoses estructures d'estat de què tan encertadament parla sempre el president Mas comencen a bastir-se en aquells moments excepcionals d'ara fa 100 anys. Avui, al Palau de la Generalitat, fem una revisió del nostre passat, certament. Un passat que ens serveix per recordar-nos insistentment que és des de la unitat d'acció, des de la generositat d'uns i d'altres i escoltant la veu del poble, que el nostre país és i serà capaç d'avançar. El gran erudit que ens ha deixat fa pocs dies, el Modest Prats, deia: vam créixer en un país derrotat, però a poc, cadascú, des de la seva pròpia experiència personal, ens vam anar endinsant en el coneixement del paisatge, de la llengua, de la història, de la vida que lentament renaixia. Vam haver de lluitar, cadascú des de la seva trinxera social o cultural, íntima, per recuperar uns mots, per ser conscients de la civilitat que ens havia estat presa, del lligam que ens unia a un territori, a les persones que se l'havien fet seu. President Mas, senyores i senyors, un cop recuperats els mots i en plena consciència de la civilitat que ens ha estat presa, ara ens toca a nosaltres salvar el demà. Moltes gràcies.